Aldaia celebra la tradicional pujada del Santíssim Crist dels Necessitats. Aquest acte, de gran simbolisme, es realitza cada any quan acaba l'últim tridu a l'església de l'Anunciació. Com indica la tradició, s'inicia la pujada del Crist dels Necessitats des de la parròquia de l'Anunciació, acompanyat per centenars de veïns que ixen al carrer fins a la parròquia de la Saleta. Al capdavant, el corretraca d'Aldaia. Al costat dels clavaris van ser els encarregats, durant tot el recorregut, d'obrir el camí al Crist dels Necessitats, amb foc i pólvora. I al costat d'ells, la Unió Musical d'Aldaia. Tot seguit de la imatge, els veïns i veïnes, així com alguns membres de la corporació municipal, acompanyaren el trasllat que dona inici a les festes més tradicionals de la localitat. Avui dimecres 24 de juliol, la pujada del Crist, comença la part tradicional de les festes. Durant el mes de juliol hi ha activitats, però és de veres que avui és la part tradicional, emotiva, que recordem tots les vivències del nostre poble, les tradicions, la pujada del Crist, i que concluirà el dia 6 d'agost, en la nit del 6, la baixar, i ja estem en plens moments emotius, tradicionals, festius, i el que anima és que la gent participe, ho passe bé, disfrute, recorde la seva vivència, perquè les festes també és un moment de recordar qui som, d'on venim i què volen ser de majors. En aquest cas volen ser un poble viu, actiu, divers i sobretot integrador. Vos convido a tots que participem en les festes majors del Crist d'Aldaia 2019. El Crist dels Necessitats, patró d'Aldaia, s'ha establit en la parròquia germana de la Saleta, on romandrà fins a la tradicional baixar, festa declarada d'interès turístic local i que se celebra el dia 5 d'agost, dia en el qual el poble d'Aldaia el veurà tornar a la seva casa per a ser venerat.